de personal, tant de sindicats, dels treballadors i treballadores del Trueta, com també de la direcció del Trueta. La primera impressió que ens trobem de tots plegats és la preocupació, la gran preocupació que tenen davant aquesta situació, primer per l'anunci i segon per la no concreció de l'anunci de les retallades que provoca un desconcert en els gestors d'aquestes institucions, tant la universitat com també l'Hospital Trueta. La cosa tots ens deien és necessari la construcció d'un nou Hospital Trueta, és necessari perquè aquest és obsolet, són 55 anys i no està preparat per tenir ja la feina que fa un hospital d'aguts i la pressió que té en aquests moments. I la segona conclusió és el que sí que és necessari i urgent és precisament una reforma d'urgències. Aquest és un element importantíssim. Si no es construeix, tant si es construeix com si no es construeix, el que s'ha de fer són les obres de manera immediata del laboratori i d'urgències. Hem fet aquesta proposició no de llei, aquesta resolució que hem entrat en el Parlament instant precisament aquestes dues coses perquè ens facin una temporalització de les obres, però sobretot que ens marquin on es construiran evidentment aquest servei d'urgències, ampliació del servei d'urgències actual perquè en aquest moment no pot fer front a les necessitats que té en aquests moments. I per l'altra banda també ens han mostrat la seva preocupació, tot i que evidentment tampoc en saben amb certesa, la seva preocupació de la desaparició de la cirurgia cardíaca, del servei de cirurgia cardíaca. Tant la direcció com els treballadors, com fins i tot la pròpia universitat ens ha dit que era imprescindible el manteniment d'aquest servei, que donava un servei importantíssim a la població de Girona i d'altres localitats, per la qual cosa era... Jo com a portaveu d'iniciativa mostrar la preocupació davant dels anuncis constants i l'allau constant d'anuncis de retallades en el que són els serveis bàsics, els serveis a la ciutadania que garanteixen els drets que són universals, com és l'educació i com és la salut. Avui ens ha servit per veure les conseqüències directes que té això sobre els treballadors i que tindrà sobre els usuaris i els ciutadans. Nosaltres creiem que davant aquest estat d'alarma que planteja Convergència de les finances de la Generalitat, això li està servint d'excusa per precaritzar el que són els serveis públics. Perquè si d'una banda diuen que retallaran el pressupost dels centres, el pressupost bàsic dels centres educatius, és a dir, la llum, la calefacció, però també dels centres sanitaris, i per tant precaritzaran i empitjoraran la qualitat dels serveis públics, d'altra banda estan fent anuncis de millora de concerts tant amb centres privats, tant d'educació com també amb salut, i augmentant també convenis. I ens preocupa també el que hem llegit als diaris, de com s'afectarà l'educació superior. Aquí dir que estarem alerta de que no es desinverteixi en una qüestió tan estratègica des del punt de vista econòmic i des del punt de vista de l'estat de benestar com és l'educació superior. Com pot ser que en època de crisi, quan molts joves estan en una situació d'atur i es volen anar a formar a la universitat per millorar també la competitivitat de la formació del nostre país, es digui que retallarà el que es diu a les universitats públiques del nostre país. Catalunya està molt per sota de la mitjana de la Unió Europea en percentatge de PIB en educació superior i per tant el que cal és com a mínim sostenir el nivell d'inversió i no fer retallades.